Sí, gràcies. Bon dia. Abans de començar, recordem que teniu 4 torns d'intervenció, un torn d'exposició inicial, que són 5 minuts, 2 torns de presentacions, de 40 minuts cadascun, i les 4 conclusions de 3 minuts, d'acord? Des de la taula us donarem algun avís en cas que tingueu alguna de les infraccions que us hem anat avisant. Podeu parlar entre vosaltres, teniu els papers damunt de taula per comunicar-vos i tampoc utilitzar cap dispositiu electrònic. Després no podeu entrar en les intervencions, no poden durar més del temps que podem dir, 5, 4 i 3 minuts. Les preguntes no poden durar més de 15 segons i no podeu interrompre els oradors de l'activitat. D'acord? Doncs recordeu que sempre comença l'equip a favor, excepte les conclusions, que comença en contra. Hola, soc l'Ainara. Nosaltres venim en representació de l'Institut Albern i som la Mònica, la Nayara, la Júlia i el Marcos, i jo l'Ainara. I en aquest debat estem a favor de que la tecnologia augmenta la felicitat. Bé, doncs comencem. Primer m'agradaria aclarir els conceptes de felicitat i tecnologia. La felicitat és un estat d'ànim on la persona se sent plenament satisfeta per gaudir del que desitja o per gaudir d'alguna cosa bona. La tecnologia és el conjunt de coneixements i tècniques que s'apliquen de manera ordenada per assolir un determinat objectiu o resoldre un problema. Resoldre un problema, això clarament ens dona la felicitat, no? Molts critiquen simplement l'ús desmesurat del telèfon mòbil per part dels joves, però no tenen en compte tot el que engloba la tecnologia. La tecnologia és tot el que ens envolta. Segons quina, cal educar en el seu ús, però no podem assegurar que estaríem millor sense ella, ja que és una eina que des del seu inici la seva única finalitat ha estat facilitar la vida a l'ésser humà. La tecnologia ens aporta molts avantatges. Jo em centraré i aprofunditzaré més en aquests dos, que són els que ens han semblat més importants. I després els meus companys els ampliaran i afegiran d'altres. Avanços en la ciència i en la medicina. Els avanços tecnològics han permès donar solucions en camps tan importants com la salut, la ciència o l'educació. Hem estat investigant en diferents fonts d'informació i ens ha cridat l'atenció aquest títol. L'aplicació de la tecnologia en l'àmbit de la medicina pot salvar milers de vides. Aquesta afirmació es desprèn d'un estudi publicat a la revista Archive of Internal Medicine, l'arxiu de Medicina Interna, en el qual, després de prendre dades de més de 41 hospitals dels Estats Units, els investigadors van descobrir que un increment relativament petit de l'ús de la tecnologia obtenia impactants resultats. Un altre concepte relacionat amb això és que en els últims 200 anys s'ha reduït l'extrema pobresa i la mortalitat infantil gràcies a la tecnologia. Com podem veure en aquest gràfic, en el 1820 hi havia un 90% de la població que vivia en extrema pobresa i amb el pas del temps la tecnologia ha anat evolucionant de manera molt positiva. Gràcies a ella ara existeixen antibiòtics, anestèsies, millores en l'agricultura, potabilització de l'aigua, sistemes de clavegueram, etc. I el 2015 només un 10% de la població viu en extrema pobresa. Hi ha una disminució important. En aquest altre gràfic podem veure com s'ha reduït la mortalitat infantil un 40%, la mortalitat infantil. En resum, què hi ha més contrari a la felicitat que viure en l'extrema pobresa o que es mori el teu fill? Gràcies a la sanitat vivim més anys i tenim una bona qualitat de vida.
La tecnologia no només ens fa la vida més còmoda, més simple, més entretenida, sinó que també ens l'allarga. Això no és felicitat? Un altre avantatge que ens aporta és que facilita les comunicacions i l'intercanvi d'informació. Els dies de les cartes i les llargues esperes per rebre-les han quedat en el passat. En l'actualitat, la tecnologia ha fet possible enviar cartes amb el clic d'un botó. Els documents més importants s'envien de manera digital i es reben en pocs segons. Ja no cal esperar el carter. Ara, on vulguis i quan vulguis, pots veure el teu familiar que viu a l'altra punta del país a través de la pantalla del teu ordinador. La tecnologia ens apropa a les persones que més estimem i això possiblement sigui el que més feliços ens fa. En termes generals, és beneficiós per a la societat, ja que la permet avançar com mai abans. Es podria dir que gràcies a ella estalviem en temps i guanyem en qualitat de vida. Això ens dona felicitat. Moltes gràcies i fins aquí la meva introducció a favor de la tecnologia. Hola, bon dia a tothom. Soc David Pérez de Rozas Jiménez, de l'Escola CIM de Sentmenat, i amb aquest torn em proposo exposar la meva opinió envers la pregunta: la tecnologia augmenta la felicitat? Llavors, davant d'una temàtica tan extensa com aquesta, vull agrupar els meus arguments en dos blocs principals. En primer lloc, els problemes que pertoquen a la nostra felicitat com a individus, és a dir, al nostre voltant directe, i, en segon lloc, els problemes que no permeten que la nostra felicitat augmenti, no directament com a individus, sinó a una escala més aviat global. Llavors, passem al primer grup, i del primer grup vull centrar-me a la manca de comunicació social a la nostra societat com a conseqüència de la tecnologia. I els exemples són bastant propers. No fa res va ser Sant Valentí i, conseqüentment, les parelles d'arreu del món van sortir a celebrar el seu amor, per exemple, anant a restaurants amb classe. Tanmateix, us puc garantir que si aquest dia de Sant Valentí haguéssiu anat a cap d'aquests establiments, segurament no haguéssiu vist els enamorats professant-se el seu amor mutu, sinó segurament mirant absorts els seus telèfons. El pitjor és que aquesta manca de comunicació social no és exclusiva de les parelles, ja que també es dona a la família diàriament entre pares i fills, sobretot a l'adolescència. I fins i tot als pobles, que és una cosa que jo he notat molt. Jo vinc de Polinyà, que és un poblet petit, i jo sóc de poble i m'hi sento. I no sé, tu abans anaves al mercat, anaves a veure a la Conxi i li deies: què tal, Conxi, com estàs? Què em pots vendre avui? I tenies un contacte amb gent que coneixies de tota la vida. Ara no tens a la Conxi, tens a Amazon. És més ràpid? Sí. És més pràctic? També, però no és el mateix. Llavors, ara segurament us estareu preguntant: què té a veure aquesta manca de comunicació social, amb la felicitat i la tecnologia? I per explicar-vos-ho, he agafat la següent declaració d'Anez González, president de la ONG Confederació Salut Mental a Espanya. Vivim a una societat que progressivament es va deshumanitzant, on perds el vincle amb el teu grup humà i on molts joves es veuen abocats a la soledat, de la que surten coses no desitjades, com la depressió. Aquesta declaració d'Anez González i les grans taxes de depressió als països tecnològics demostren el que passa quan intentem substituir el contacte humà per la tecnologia en un intent de fer més pràctica i més còmoda la nostra societat. Llavors, deixant això de banda, passem al segon grup, que tracta, com he dit abans, de les problemàtiques d'escala global. I, en primer lloc, vull fer referència a un fet bastant evident, que és que la tecnologia necessita un combustible, i aquest prové majoritàriament de combustibles d'origen fòssil, que, com sabreu, en ser emprats, alliberen una gran quantitat de gasos d'efecte hivernacle, que són perniciosos per al medi ambient i que empitjora la situació actual amb el canvi climàtic, cosa que dubto que faci feliç a Greta Thunberg. I, en segon lloc, vull fer una molt especial referència a un tema que sol passar desapercebut, però que, tot i que no ens toca directament, trobo que hauríem de parlar-ne més, que és que, perquè nosaltres podem gaudir, que és el que estem debatent ara, d'aquesta tecnologia, hi ha tot un treball a països com pot ser el Congo, d'adults i nens a unes condicions pèssimes, mal pagades i gairebé d'explotació, treballant en mines, en minerals tòxics, com pot ser el coltà. Trobo que podríem preguntar als
17,2 milions de desplaçats al 2018 per culpa de canvi climàtic, dades d'ACNUR, i els nens pobres del Congo que treballen amb el coltà, si la tecnologia, font dels seus patiments, augmenta la seva felicitat. Llavors, jo el que vull dir amb tot això és que la felicitat és un sentiment de plenitud superior, és un sentiment més gran que el mateix home, és un sentiment d'estar ple d'esperit, de joia, d'animositat, i que et ve donat per coses espirituals, com la família, la parella, la relació amb les tradicions amb el poble, tenir un bon treball en bones condicions. I no ve donat per una cosa material, o no augmenta per una cosa material com pot ser una màquina, que s'espatlla i ja està, s'ha acabat la nostra felicitat llavors. Llavors, jo puc admetre, sense cap mena de problema, tot i que estic atacant la tecnologia, que aquesta és útil, que aquesta crea un benestar. Això és un fet, és evident. Però que creï un benestar no significa necessàriament que m'estigui augmentant la meva felicitat. A mi una rentadora, un telèfon mòbil, m'ajuden al meu dia a dia, però no m'augmenta la meva felicitat, perquè la meva felicitat, com acabo d'explicar, ve per coses espirituals. Llavors, per acabar, he escollit una frase del gran magnat de la tecnologia, Steve Jobs, que segurament us sorprendrà. La tecnologia no és res. L'important és tenir fe en les persones, que són bàsicament bones i intel·ligents, i si els hi dones eines, faran coses meravelloses amb elles. Llavors, si una persona com Steve Jobs, que sabia tant de tecnologia, ens ho diu tan clar, què hi ha a debatre? Moltes gràcies. Hola, bon dia, jo soc la Mònica i faré la primera refutació i defensaré la posició en contra de que la tecnologia augmenti la felicitat. Primer de tot, vull dir que tu has dit que abans anaves al mercat i parlaves amb una dona quan estaves al mercat, però ara, a l'actualitat, tu també pots anar al mercat. O sigui, la tecnologia no t'afecta perquè tu pots decidir anar al mercat o no anar-hi. També has dit que el 14 de febrer, el dia de Sant Valentí, que si vas a un restaurant no utilitzes el mòbil i això, i si no quedes amb ell has d'utilitzar el mòbil. O sigui, si no vas a un restaurant no utilitzes el mòbil. Però jo, per exemple, amb la meva parella, el 14 de febrer vaig estar a casa meva i no vaig utilitzar el mòbil. I després dius que la tecnologia contamina, però no tota la tecnologia contamina. O sigui, tu vas en bicicleta i no contamines. I després la cita que has dit de l'Steve Jobs aquest, les eines que utilitzes majoritàriament són la tecnologia. I bueno, comencem. Podem assegurar que sense la tecnologia no podíem estar millor, ja que és una eina des del seu inici fins a l'actualitat ha sigut una eina per facilitar a l'ésser humà. En els últims anys, amb l'augment de la presència de la tecnologia, la societat ha agafat idees errònies de com és la tecnologia. Podem escoltar notícies negatives a la ràdio, al telediari, escoltar opinions de gent gran, però heu parat a pensar el que ens ha ajudat a la tecnologia a viure la vida? El principal problema generalitzat és que no és una correcta comprensió de l'ampli que és el concepte de tecnologia. Molts critiquen simplement l'ús desmesurat del mòbil per part dels joves, però no tenen en compte tot el que engloba la tecnologia. La tecnologia és tot el que ens envolta, des d'un radiador fins al projector que estem fent servir ara mateix. Avui dia, encara que sembli increïble de creure, és pràcticament impossible prescindir d'ella en el nostre dia a dia, ens fa feliços, ens ajuda. El fet de poder comprar qualsevol producte des de casa, poder reservar un hotel sense anar a una agència de viatges i també parlar sense necessitat de treballar a una oficina, podem treballar a casa. Aquestes són algunes de les possibilitats que ens dona la tecnologia avui dia, independentment de l'ús que li donem. El que sí podem afirmar és que la tecnologia sí ens crea felicitat, a cadascú de la seva manera, però ens crea felicitat. Hem de reconèixer que estem absorbits per la tecnologia i sabem que no podem viure sense ella. En els últims anys, cada vegada hem estat envoltats de la tecnologia i no hi ha dubte que és una cosa que ens facilita a tots. Avui dia tenim accés a informació de tot tipus. Avui dia, si agafem un objecte de 200 grams com és el mòbil, podem
podem buscar informació en un moment precís. Però abans, fa molts anys, havíem d'anar a la biblioteca a agafar una enciclopèdia i buscar la informació. O bé podem estar jugant a qualsevol tipus de joc amb una persona que estigui a l'altre punt del món. O bé, no. Vull destacar aquesta cita d'Albert Einstein que diu així: cada dia sabem més i entenem menys. Vull relacionar-la amb aquest tema perquè nosaltres sabem molt de la tecnologia, però no sabem ben bé el concepte que ens dona. Pot ser un cotxe, pot ser una bicicleta, pot ser una cadira, i no ha de ser sempre el mòbil i els aparells electrònics. I doncs aquí la meva refutació i moltes gràcies per la vostra atenció. Hola, bon dia. Em dic Carles, vinc de l'Escola CIM i a continuació us presentaré la meva refutació. Per continuar amb el que heu dit i per refutar-ho, la felicitat hem de distingir que no ens dona, la tecnologia, no ens dona la felicitat, sinó que ens dona benestar. El que nosaltres proposem no és eliminar la tecnologia, simplement defensem el concepte de que la tecnologia ens dona benestar, no felicitat. Per continuar, vosaltres també heu dit que millora la nostra salut física, però també podem veure com a vegades no millora la nostra salut mental, com així ho demostra l'augment de les depressions. A més, vosaltres també heu dit que ens apropa a les persones que nosaltres volem. Però també podem veure com ens allunya d'aquelles que tenim més a prop, com ha dit el meu company, la Conchi, o també podem veure com a vegades entre les famílies ens tanquem a la nostra habitació, per exemple, amb el mòbil o l'ordinador, i passem de relacionar-nos amb la nostra família. A més, la tecnologia, també seguint aquesta línia, ens ajuda en les nostres necessitats, però no ens dona la felicitat, ja que és un sentiment. La manca de comunicació també la podem veure en alguns aspectes, com poden ser, recentment, una noia a Madrid, els seus pares han publicat un cas de que es va tancar a la seva habitació i que no sortia. Llavors, vosaltres creieu que realment aquesta noia és feliç amb la tecnologia? No ho sé. També podem veure com tenim problemes a nivell global, com la tecnologia, amb l'excés de producció de plàstic i d'altres residus, està provocant problemes com la contaminació dels oceans o la contaminació atmosfèrica, ja que cada vegada el problema de la contaminació atmosfèrica va en augment i ja arribarà a un punt que serà irreversible. Realment vivirem en un món que estigui bé si el tenim malament, aquest món? A més, si seguim també amb el tema dels problemes a nivell global, podem veure com l'explotació als països com pot ser el Congo és un problema, ja que perquè nosaltres realment tinguem aquest benestar, està creant problemes com poden ser explotació en mines o inclús guerres per aconseguir aquests minerals. Sí. Si t'aporta benestar, la tecnologia no t'aporta felicitat? No, perquè el benestar el que significa és que satisfà les nostres necessitats. Però satisfer les nostres necessitats no sempre ha de ser perquè un motiu per augmentar la nostra felicitat. Perquè, per exemple, posem el cas de que se't mor un familiar. Realment, la tecnologia en aquest cas no està augmentant la teva felicitat. Ja per concluir, donar les gràcies i ja està.
Hola, bon dia, em dic Nayara i ara us faré la segona refutació a favor sobre el que el meu equip i jo estem defensant. Primer, m'agradaria rebatre una frase que abans heu dit a la introducció on dèieu que les eines que abans heu parlat també pertanyen al concepte de tecnologia, ja que també s'han creat amb el mateix concepte. I ara faré la meva refutació. La tecnologia porta anys i anys ajudant-nos. Ara mateix ens ajuda en els avenços a la medicina, com per exemple a la cirurgia robòtica, que afavoreix la neurologia i a les cirurgies cardíaques, o també ajuda a les investigacions sobre les vacunes o les malalties, on es aporten més salut i a prevenir-nos de possibles danys que podem arribar a tenir. Actualment vivim envoltats de tecnologia en el nostre dia. Si mirem al nostre voltant podem trobar com ara mateix el micròfon que estem utilitzant o fins i tot el llapis o la llibreta que esteu utilitzant ara mateix. Aquests objectes també pertanyen al concepte de tecnologia, com abans ha citat la meva companya Inara. Digues. És cert, com has mencionat, que la medicina ha avançat molt, notablement, però què em diries de la salut mental, que també són malalties, les depressions, que han augmentat cada cop més? Però per part de la tecnologia o per part de les persones? La tecnologia. Bueno. Ara mirarem com puguem el meu equip i jo respondre a la pregunta. Segueixo. Un altre exemple, també molt notable, és la revolució industrial, on crec que tots l'hem treballat a l'institut. Què va passar a la revolució industrial? Es van crear diferents invents, com ara bé la màquina de vapor. I arran d'això es va crear el ferrocarril o el vaixell. I segons com han passat els anys han anat evolucionant, al igual que la tecnologia. Aquests invents ens ajuden a disminuir la feina i a tenir més temps lliure, per fer el que ens doni la gana, per relaxar-te o per passar més temps amb les bones relacions, com bé diu un estudi creat per Harvard, que porten ja uns 76 anys fent-se, i aquest estudi està fet per Robert Waldinger, que és un psicòleg, i en aquest estudi es qüestionen què és el que ens fa feliços. I a qui no li agrada això? A qui no li agrada passar temps en les seves bones amistats, relacions o famílies? A qui no li omplen aquests factors? Segons la pàgina hipertextual, un recent estudi realitzat a 35.000 persones per BCS afirma que la tecnologia ens fa més feliços. A més, l'estudi indica que aquelles persones de països en via de desenvolupament tenen una afectació emocional positiva més gran en el moment que tenen accés a la tecnologia. La tecnologia s'ha convertit en una cosa necessària i indispensable per a determinats oficis, i escapar del seu ús és difícil. Per tant, quan més avenços i més comoditat, menys feina manual o menys treball forçós s'ha de fer, i en conseqüència tindrem més temps lliure amb les bones relacions. I són aquests factors que ens omplen de felicitat i d'alegria, a més de la comoditat del dia a dia. I fins aquí la meva segona refutació a favor. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, ara la segona refutació. Llavors, en primer lloc, vull fer referència a un fet que potser no m'he explicat clarament a la introducció, que és el fet que nosaltres no estem proposant que haguem de renunciar a la tecnologia. Ho he dit clarament. La tecnologia és útil, la tecnologia és pràctica, la tecnologia crea un benestar. Nosaltres el que volem és que la tecnologia sigui tractada com el que és, una eina, no com la clau per trobar la felicitat o perquè aquesta augmenti. Només això és una eina. I sobre el tema de la medicina, és veritat, ha augmentat gràcies a la tecnologia, vacunes, pastilles, etc. Però és que el paral·lelisme amb la depressió, que ara espero que pugueu respondre a la conclusió un moment, l'he explicat jo a la introducció. Si ja ens ho diu el president de la ONG Confederació de Salut Mental a Espanya, que la manca de comunicació social fruit de la tecnologia provoca depressió, llavors quin és el problema? Les tecnologies que provoquen depressió i aquestes són les noves tecnologies com els mòbils i aquestes coses, i la tecnologia és molt més àmplia. I aquestes noves tu pots decidir si les vols utilitzar o no.
sigui, el problema en realitat el tens tu, no seria les tecnologies. Sí, bé, però si la societat està forçant a fer utilitat d'aquesta tecnologia, tu no t'han dit, bueno, potser no sé, però ara, perdó, no sé, tu potser tens un telèfon de 200 euros i potser per no tenir un de 1.500 doncs et miren malament o ets aïllat per la societat o, com heu dit també, doncs sí, als països subdesenvolupats doncs sí, hi ha una major efectivitat quan aquestes persones tenen accés a la tecnologia. El problema és que no tenen accés a la tecnologia perquè han de treballar aquestes condicions d'explotació, de mal pagament, de condicions pèssimes perquè nosaltres puguem tenir aquesta tecnologia. Si tinguessin tecnologia potser sí que podrien tenir aquesta efectivitat que hem esmenat, però és que el problema és que no la tenen, han d'estar treballant perquè nosaltres la puguem tenir. I sobre el tema de la revolució industrial, una altra vegada, nosaltres no estem dient que un vaixell no sigui útil, que un cotxe no sigui útil, però és que no m'està creant un benestar, m'està creant un benestar, però no m'està augmentant la meva felicitat. A mi un cotxe no m'omple espiritualment. És veritat, m'ajuda a anar a un lloc, m'ajuda a poder transportar-me, però és que no m'està augmentant la meva felicitat. I també, ja que heu esmenat el tema de la revolució industrial, heu escoltat parlar alguna vegada del ludisme? Sí? Segle XIX? Doncs què va passar? Que els obrers a Anglaterra van començar a destruir màquines perquè consideraven que aquestes reduïen la seva capacitat adquisitiva. Trobo que també és interessant parlar d'això, si parlem de la revolució industrial. I, en qualsevol cas, el que nosaltres creiem com a equip és que la tecnologia és una eina que crea benestar, que ens fa la vida més còmoda, que fa la vida més fàcil, és veritat. Ho podem admetre sense cap mena de problema, però és que el benestar no significa necessàriament més felicitat, perquè si el benestar fos felicitat, per què nosaltres, els països amb més tecnologia, els països amb millor estat de benestar, millor salut, per què som els països amb les taxes de suïcidis més grans i les taxes de depressions més grans? Trobo molt significatiu això. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, em dic Carmen i estic aquí per concluir aquest debat. En primer lloc m'agradaria agrair a aquest jurat per donar-nos l'oportunitat de debatre. Segurament m'agradaria agrair a l'equip contrari per exposar-se tan clarament les seves idees i al públic per haver atès tan silenciosament. I per últim també al meu equip per haver-se implicat en el debat tan... això. Per començar m'agradaria remarcar l'estructura del meu equip al exposar la idea de que la tecnologia no ens augmenta la felicitat. Com ha dit el meu company David, hem classificat això en dos blocs. El primer bloc és el que ens afecta directament a les nostres persones al nostre voltant, ja sigui, per exemple, la manca de comunicació entre pares i fills, ja sigui perquè es tanquen a la seva habitació o perquè està tot el dia pendent dels whatsapps o de l'Instagram. I després, en el segon bloc, les coses que ens afecten a escala global, ja sigui, per exemple, la contaminació, el canvi climàtic, les bretxes socials que comporten depressions, suïcidis, ansietats, fòbies. I després m'agradaria també poder remarcar algunes coses que tenim en comú respecte a l'equip contrari, que és, per exemple, que la tecnologia ens facilita la vida. És veritat que la tecnologia ens fa molt més fàcil el nostre dia a dia, però que ens faciliti la vida no vol dir que ens augmenti la felicitat, perquè facilitat no és el mateix que felicitat, s'hi semblen però no són el mateix. Ens dona benestar, ens dona
una seguretat en el nostre dia a dia, saber que no he d'estar 4 hores rentant roba perquè amb la màquina ho poses a dintre i en 2 hores està fet però tu n'has d'estar allà. Després que també redueixen la mortalitat. Sí, és veritat que redueixen la mortalitat gràcies a la medicina, gràcies als avenços tecnològics que hi ha hagut, però és la tecnologia el que t'augmenta la felicitat? O és les persones a les que has salvat la vida les que a tu t'augmenten la felicitat? Després m'agradaria finalitzar amb una frase de Marie Curie, un referent com a dona, molt important a la ciència, que diu així: no es pot esperar a construir un món millor sense millorar les persones. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, jo sóc la Júlia i a continuació us concluiré el debat en la nostra posició a favor de que la tecnologia augmenta la felicitat. Com bé han comentat els meus companys abans, vivim envoltats de tecnologia, tant el projector com que han comentat, la cadira, un bolígraf, tot pertany al concepte de tecnologia, perquè quan un ésser humà vol resoldre un problema que té, mitjançant la tecnologia ho pot aconseguir, per tant, la tecnologia augmenta la felicitat. Com bé han comentat els meus companys, la gent comença a criticar l'ús de les noves tecnologies, però no paren a pensar tot el que això engloba. O sigui, no només hi ha noves tecnologies. La tecnologia és tot el que podem crear nosaltres mitjançant la imaginació i la nostra creativitat i la intel·ligència. És necessària la majoria d'oficis, a més, i com bé heu dit abans, a la revolució industrial volien destruir les màquines perquè els hi treien els postos de treball. Però nosaltres creiem que això no és veritat, perquè destruïen les màquines per poder aconseguir més diners, però el que creiem és que les persones tenen més temps lliure gràcies a les màquines per fer el que els agrada. I realment fer el que t'agrada és obtenir felicitat. A més, com heu comentat abans, hi ha part de la tecnologia que contamina, però, per exemple, aquestes noves tecnologies que hem comentat, com els dispositius mòbils, ordinadors, tauletes, tot això no contamina. I hi ha més tecnologia que no contamina, com el que ha comentat la meva companya Mònica, de la bicicleta. La bicicleta és un invent que s'ha construït gràcies a la tecnologia i la creativitat d'alguna persona, i la utilització de la bicicleta no contamina. Actualment sí que hi ha tecnologia que ajuda a la salut mental, responent a la pregunta que heu fet abans, com pastilles, psicòlegs, etc. I, a més, la salut no només forma part de la tecnologia, sinó que té en compte la biologia, la química, etc. Per tant, si algú té un problema de salut mental, no serà només gràcies a la tecnologia. Cadascú, si té un problema d'addicció a tecnologia, és perquè aquesta persona ha decidit fer-se càrrec de que la tecnologia l'està absorbint. Però la tecnologia en si el que fa, com han comentat també els meus companys, és facilitar-te la vida i donar-te més temps lliure per fer el que tu vols. Vull comentar aquesta frase que va dir Julian Assange, que jo em quedo més bé amb l'última part de tot, que diu que si observes un ordinador modern, en la majoria de casos ni tan sols el pots obrir per conèixer tots els seus components. Aquesta frase en si el que està dient és que la tecnologia, per tu, més que busquis totes les funcions que té, mai acabaràs, perquè la tecnologia té molt a oferir. Podem connectar amb gent que està a molta distància o a curta, podem resoldre dubtes mitjançant internet o buscar informació, també millora la salut, com bé hem dit, conèixer gent, i la tecnologia, a més, com ha comentat a la introducció, creix molt ràpid i dintre de poc ens ajudarà molt més. Moltes gràcies.